5.000, 6.000, 7.000, 8.000, 9.000, 10.000, 11.000, 12.000, 12.000 euros, 2 milions de peles. Insuperable! Senyores i senyors, comunicat oficial de la companyia de teatre Pot de Plom davant dels últims fets sobre Alfonso Rus. Estem parlant del Dipugate, I penseu que això ve després del Ritalix. El Ritalix, lo pròxim que serà, jo què sé, el Fabra Levinsky Bé, senyores i senyors, estem parlant d'Alfonso Rus, Alfonso Rus de Little Men of Xàtiva, també conegut com l'amic de Frodo o taponet de massa de Xàtiva. Senyores i senyors, la preocupació ve per la notícia, evidentment. El PP cesa de militancia al jefe del partido en Valencia por el escándalo de las comisiones. Què? Estem parlant d'Imelsa, senyors i senyors, i el comunicat oficial d'Alfonso Rus hem parlat molt, però el comunicat oficial de la companyia Podolem volem fer-lo per la vostra preocupació, la preocupació de tots vosaltres en les xarxes socials. Moltes gràcies per seguir-nos, però la preocupació de gent que mos diu: «Che, Xavi, i ara què fareu? I ara a qui parodiareu? De qui fareu broma? Que la gent, és que se vos acaba la faena! Se n'anireu a l'atur!» No, què va dir? Va dir: «Estáis perdiendo vuestras musas». Què? No patiu, N'hi ha molta gent també que ha reconegut una frase que dèiem antigament: «Se van los mejores». Això és de veres, hòstia puta. Però tranquils, penseu que nosaltres ja hem cobert notícies com l'anada de Saplana, o la de Francisco Cans, o la de, jo què sé, o la del Papa Ratzinger en Manar, o la de Sonia Castedo. No patiu que nosaltres continuem fent feina, Senyores i senyors, perquè la cosa continua. No patiu, la cosa continua. Tenim així a veure Alfonso Rus. La cosa continua avui. La investigación cifra en 3 millones... Això és del Levante d'avui, La investigación cifra en 3 millones de euros el negocio de la trama Imelsa en comisiones y facturas falsas. ¿Qué? No patiu perquè Alfonso Rus s'enroca. Ha enrocado, Així teniu la foto d'Alfonso Rus, que s'ha enrocado, Mira-lo ahí, preocupat, treballar, fer, créixer. Està preocupat perquè diu: créixer, jo, en lo baixoter que sou, jo, massa també, igual. Alfonso Rus s'enroca en sus 2 cargos y deja entrever que se presentará de alcalde. ¿Qué? Ella diu: a mi m'han votat els ciutadans. No m'ha votat el PP. Perquè, com diu una frase històrica d'Alfonso Rus, va ser la de: jo tiraré el córner, remataré i em posaré de porter, perquè jo puc en tot, jo sóc Superman. Com podem superar això? Senyores i senyors, no podem superar-ho, només registrar aquests moments, com el moment feliç d'Hortifus, que mos agrada molt les velletes d'Hortifus, que diu, Alfonso Rus diu: és la primera vez que si no ir a uno lo apartan. I l'altre diu: o por oírte demasiado. Bé, així que, senyores i senyors, moltes gràcies, i davant la vostra preocupació, perquè això és de veres, molts, això ho han sentit i això sí que mos ha collonat, molts de vosaltres heu dit: jo el dia 24 vaig a votar al PP, perquè si no a Castelló se li acaba la feina. Volem dir-vos, tota la companyia, no cal, de veres, no cal, no cal. I a més volem estar a bones en Rus perquè volem eixir en la tele que vol fer, que es dirà Tele per Rus. Tranquils, no patiu, no cal. Nosaltres sempre ens quedarà continuar informant de les coses i si no, jo tornaré a fer mimo, perquè jo antigament feia mimo, i si no me n'aniré ahí al semàforo de la plaça de l'Ajuntament a fer malabars. Mireu. I tampoc patiu perquè mos xorren els diners, perquè Rus ho va dir. Alfonso Rus va dir una volta sobre mi, va dir: jo a eixe Castillo l'he fet ric. Adeu, moltes gràcies!